che hasta que yo así. Al final de más que le dijiste que sí a la primera. Y aquí. Casi 40 metros, pero tengo que subir. Ahora estamos regulando. Sí, ah, y aquí, o sea... La informàtica és avui un dels elements que ens ajuda més, sobretot per poder no únicament fer els càlculs, sinó sobretot per resoldre els problemes de la situació de cada element en el seu lloc. Perquè al temple de la Sagrada Família les columnes no són verticals, són inclinades. I això sol, gràcies al làser, ja planteja uns problemes que es poden resoldre. La oficina técnica pues hacen el dibujo en tres dimensiones y entonces la máquina esta introducen este archivo y la máquina pues va leyendo y va haciendo esta lectura y entonces va haciendo los modelos con yeso o con cera, va haciendo la impresión esta en tres dimensiones. No, eso es un complemento de carbón. Eso es por sobre las pesas. Estamos grabando un reportaje. Se te varía toma de esto de las maquetas. Que arriba. Piense que ahora se está hormigonando esto. Por el internet. Què passarà en el futur no ho sabem, però jo crec que potser d'aquí 30 anys, potser o potser abans haurem arribat a la creu, potser d'aquí 15, no ho sabem perquè tampoc coneixem les tecnologies que hi hauran.